comentar alguna cosa en este punt. Jo vaig a l'ENFRE com a representant de l'Ajuntament d'Alboraya. S'està manifestant que no s'han tingut en compte les apreciacions i les consideracions de la tècnica. Hem de dir que sí que s'han tingut en compte. Tant en compte que es va realitzar una reunió amb l'ENFRE per a parlar dels diferents punts de l'informe. La reunió va ser amb el senyor gerent, que no és un gerent només a nivell de gestió, sinó que és un gerent en un perfil tècnic, és a dir, és un enginyer que ha sigut prèviament director tècnic de l'ENFRE i en companyia d'ell la persona encarregada, de la tècnica encarregada dels ecoparcs. Se van manifestar tots els aspectes que comenta la tècnica. Hem de dir que no és l'únic ecoparc que està, per desgràcia, enmig d'horta protegida. N'hi ha altres casos. I si hi ha un problema per la ubicació de l'ecoparc, haurien de plantejar-se molt seriosament per què en algun moment es va decidir posar l'ecoparc enmig de l'horta protegida. Jo no ho sé, però seria per a pensar-ho i per a preguntar-se-ho als equips de govern anteriors, perquè tots podem coincidir en que no és la ubicació idònia per a aquest tipus d'equipament. Podem pensar que en el futur es pot plantejar un canvi d'ubicació, però també hem de ser conscients que un ecoparc nou representa una despesa afegida per a l'ENFRE i ara mateix no està molt per la tasca, però pense que negociant-lo en el futur es podria fer. Possiblement ara no és la millor conjuntura possible per a aquest tipus de negociacions. I una de les coses que manifesta la tècnica en el seu informe és que totes aquestes conseqüències negatives vinguen d'una major explotació, ús de l'ecoparc. Hem de dir que encara que aprovem ara l'adenda, des de fa mesos, de facto, l'ecoparc és metropolità. Aleshores, el possible augment ja s'ha realitzat i l'augment que manifesta la tècnic no és un augment considerable fins als límits més extrems que manifesta en el seu informe. Però no li capia cap dubte, senyora Peris, que si és necessari en el futur, perquè es veu que aquest augment inicial se dispara, haurien de tornar a negociar el tema amb l'ENFRE. Considere que és molt interessant i que pot ser la voluntat de tots que en el futur busquem una ubicació més idònia, però a dia d'avui, gràcies al que va decidir posar-lo en aquesta ubicació, l'ecoparc està en l'horta protegida. I és el que els puc dir i nosaltres, per suposat, anem a votar a favor.